de la Mobile Capital Barcelona, benvinguts a la segona edició de l'EmSchools EduHack. La gran novetat d'aquest any és que l'EduHack es fa en quatre ciutats alhora: Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona. I volem aprofitar per agrair a qui ho ha fet possible: la Universitat de Lleida, la Universitat de Girona, la Pompeu Fabra, la Rovira i Virgili, l'Ajuntament de Tarragona, el Complex Educatiu de Tarragona, els serveis territorials i els ICES. I també els facilitadors que estan aquí amb vosaltres avui fent de voluntaris i que us ajudaran en aquest trajecte. M'agradaria fer també una especial menció als més de 60 futurs docents que han vingut aquí a participar. Són el futur de la docència i necessiten la vostra ajuda. EduHack neix fa gairebé 2 anys com una resposta a un món hiperconnectat global i digital, on les transformacions tecnològiques estan impulsant un canvi en el sector educatiu. A la primera edició, més de 500 docents van participar i van acabar pilotant 12 projectes en 50 centres educatius de la mà de 120 docents i 1.700 alumnes. En aquesta segona edició, més de 800 participants treballeu en una nova i millorada metodologia EduHack basada en la co-creació i el design thinking que us permetrà desenvolupar la vostra creativitat i el vostre treball en equip. Avui comença un viatge de futur, un viatge que es diu EduHack i que us permetrà tots junts crear una millor educació pel futur. Creiem que col·laborant arribarem més lluny. Creiem que els docents sou la revolució que necessita l'educació. I creiem que no hi ha millor dia que començar que avui. Gràcies i que l'EduHack us acompanyi.